Avui cuinem serviola al forn i ho farem amb aquest parell de servioles pescades per nosaltres. Trobareu la llista de tots els ingredients al final d'aquest vídeo, a la descripció i al nostre blog. Per cuinar aquest plat hem fet servir les servioles, 3 grans d'all, 2 fulles de llor, herbes aromàtiques, 4 patates, una llimona, julivert, una ceba, 1 o 2 tomàquets, oli d'oliva, sal, pebre, vi blanc i opcionalment, si en tenim, una mica de brou de peix. Comencem pelant les patates, les tallem a rodelles i la ceba a juliana. Ratllem el tomàquet i reservem. Agafem una safata de forn i posem un rajolí d'oli i fem una capa de patates i al damunt hi posem la ceba. Salpebrem, amanim amb una mica d'oli. Afegim una mica de brou o vi blanc i tapem la safata amb paper d'alumini. Ho entrem al forn, que ja tindrem calent a 220 graus, i ho deixem 30 minuts. Mentre preparem el peix, que ja tindrem net. El salpebrem i a dins hi posem un parell de rodelles de llimona, els alls pelats, el llor i les herbes aromàtiques. Hi afegim un rajolí d'oli i reservem. I passats els 30 minuts, traiem la safata del forn. Posem el peix damunt les patates. Repartim el tomàquet ratllat al damunt i també hi afegim mig vas de vi blanc i mig vas de brou. I el tornem a entrar al forn, aquest cop sense tapar. Nosaltres l'hem cuit 20 minuts, però el temps de cocció varia en funció de la mida del peix. Heu de tenir en compte que el temps de cocció de les patates és un mínim de 40 minuts. I ja el tenim, un plat de peix al forn ben bo. Les patates queden tan o més bones que el peix.